Hola Martí, què tal? Com estàs? Bueno, avui porto un joc que explica diferents coses. Es tracta d'una bossa negra, no? Està completament buida i hi podem donar la volta també, veus? No hi ha res, veus? Llavors, t'explicaré com funciona el coronavirus. El coronavirus és un bitxo invisible, no el veus. I tu, per exemple, si fossis aquesta bossa, que no hi ha res a dins, i vingués un coronavirus, així, vingués així, i de cop i volta entra aquí. Llavors, quan entra aquí, aquesta bossa que ets tu, que no tenia res, de cop tenim que ja té el coronavirus. Aquest ou seria el coronavirus i t'ha entrat sol. Llavors hi ha uns senyors que són metges que el que fan és curar-te'l. Nosaltres posem l'ou a dins, veus? Posem aquí dintre i aquests senyors metges el que fan és el següent. Et curen, et donen medicació i fan que no tinguis un altre cop el coronavirus. Ja ha tornat a desaparèixer el bitxo. Però clar, això porta un temps. Per això estàs molt malaltó i per això no has d'agafar el bitxo. Perquè si no, el que passa és això. Que t'apareix i et posa malaltó. I ara ja no hi torna a ser. Vale? Molt bé, doncs vinga, tornem a treure l'ou que torna a estar aquí i el tornem a guardar. Vale? Apa, que vagi bé.